El Teatre Alegria de Terrassa es va començar a omplir d'espectadors. Tots venien a veure l'estrena de Cos Caníbal, d'Ester Planas i Joel Álvarez, guardonada amb el Premi de l'Institut del Teatre d'Acció Social i Comunitària. Cos Caníbal és el fruit d'una llarga reflexió sobre el cos i la pressió estètica cap a les dones. Tal com va dir Joel Álvarez abans de la funció, hem fet un viatge amb el cor i amb el cos, referint-se a la producció de l'obra, però també ho va fer l'espectador. A partir de la dansa i coreografies, paraules, comentaris, relats, a més de la música i la il·luminació, es va aconseguir una atmosfera hipnotitzant que va fer entrar l'espectador en un estat de reflexió gairebé estressant. Aquesta atmosfera va fer entendre perfectament com se senten les dones en el seu dia a dia en qüestió de la pressió estètica. Així, les actrius van acabar estripant literalment els patrons estètics i socials que encaixonen a la societat a ser i lluir d'una manera, sobretot a les dones. En acabar la funció, el públic dempeus va dedicar uns llargs aplaudiments a totes les dones protagonistes d'aquesta obra que, tot i no ser actrius professionals, van aconseguir transmetre als espectadors el seu malestar amb les pressions estètiques i fins i tot fer-los reflexionar.